Granollers ja compta amb un nou espai lliure de gluten al centre de la ciutat. Dimecres va tenir lloc la inauguració de l'establiment, que obre les portes de forma oficial per oferir els seus productes pensats perquè el client gaudeixi d'una alimentació saludable i, com no, sigui un paradís per al col·lectiu celíac i les persones amb intoleràncies alimentàries. El fet diferencial de la cadena 0% gluten és que fabrica tots els seus productes en obrador propi, de forma transparent i a diari, per la qual cosa els envasos amb atmosfera modificada o els productes amb additius, ous o lactosa, no formen part del seu ADN. La inauguració va comptar amb la presència de l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, que va donar la benvinguda a aquest nou concepte d'establiment a la ciutat i també a la comarca, i va complementar les paraules d'agraïment als assistents de Francesc Altarriba i Berna Comas, el creador de la franquícia i la seva responsable, respectivament. És una fita important per nosaltres dins del plan d'expansió que ens van proposar. Està allà en el Vallès Oriental, situats a Granollers, a la zona peatonal, dins el centre de Granollers, una botiga 0% gluten, que pensem que una població important com la capital de Vallès Oriental, donar aquest servei per tots els celíacs i per tota la gent que té ganes de necessitat o li ve de gust una alimentació saludable sense gluten i que a més pues, som els pioners en què fabriquem productes sense gluten, sense sucre i sense grasses, pues, jo penso que a Tarraqui i a Granollers pues, és una fita important per l'empresa. És un local adaptat per gent que tingui intolerància a gluten, per celíacs i altres tipus de gent que vulguin tenir aquesta alimentació més sana. És tot producte, es fabrica sempre aquí, hi ha un obrador, és tot producte natural, i el moment, i el dia. El catàleg de productes de 0% gluten i les diferents formes d'accedir a ell es pot consultar a l'espai web www.0x100gluten.com, així com les diferents ofertes locals. També s'accepten encàrrecs a mida i via WhatsApp per facilitar el servei i la comoditat de tots els usuaris, als quals la marca desitja oferir, a més d'una bona alimentació, un espai per degustar el que desitgin en un ambient que propicia benestar.